Des d'aquelles massives manifestacions contra la guerra de l'any 2003, València no havia viscut una mobilització tan gran. Quan el cap de la manifestació arribava a la plaça de Bous, la cua encara serpentejava entre el carrer de Sant Vicent i del periodista Asati. Això faria un càlcul d'unes 40.000 persones, just el doble que l'any passat. Entre la gent surava aquesta atmosfera de prudent triomfalisme que naix davant la proximitat d'unes eleccions, sobretot davant d'unes eleccions amb possibilitat de guanyar-les. Durant la cursa es contemplaren missives destinades a provocar els manifestants. Llevat algun cas molt excepcional, la manifestació transcorregué de forma festiva i pacífica. L'acte estigué amirat pel simbolisme que suposa recordar la batalla que fa 300 anys es desenvolupà al Mansa i que significà un punt i a part en la història del poble valencià. Al principi de la marxa, una barca de vela llatina replegava a bord els escrits per un país valencià més desitjable. A continuació, 4 músics feien sonar les caragoles, les mateixes que fa 3 segles els maulets s'empraven per cridar a la lluita contra les tropes borbòniques. Uns metres per darrere, l'agrupació artística musical de Dénia representava la vila on el general austriacista i líder popular, Joan Baptista Basset, encapçalà la lluita contra els Borbons a l'antic regne de València. Un poc més allunyada, la societat musical La Nova de Xàtiva feia sonar acords per despertar la memòria de la ciutat que va ser cremada i destruïda pocs dies després de la derrota als camps d'Almansa. Quan les primeres pancartes s'aplegaren a la plaça de Bous, al carrer de Colom no cabia una agulla. Sobre un improvisat escenari es llegia el manifest en favor d'un canvi de govern als comicis d'ací 20 dies. A la manifestació participaren els principals líders polítics a l'esquerra del PSPB, que no va acudir com a partit, tot i que sí es van veure alguns dels seus dirigents acompanyant la marxa. Enguany és la mobilització de dir ja n'hi ha prou a la degradació del territori, ja n'hi ha prou a la degradació dels serveis socials, ja n'hi ha prou a l'abandó de la llengua, ja n'hi ha prou a la llibertat d'expressió i esperem justament que això pugui revertir el 27 i ja n'hi ha prou el PP al País Valencià. Per tant, cal dir ja n'hi ha prou i jo crec que els valencians i valencianes d'ací a pocs dies que ens queden per al 27 de maig continuaran conreant la il·lusió i teixint les complicitats per a canviar el govern de la Generalitat. Tota aquesta gent que ha vingut així, en cada poble, en cada ciutat, estic convençut que si es mou i participa i vota i fa que els seus amics i els seus coneguts es mobilitzen, el compromís aconseguirà un gran resultat que és la peça més útil per a aquest canvi polític al 2007. El canvi és possible i anem a treballar per aconseguir-ho. El govern de tot el que és el PP porta corrupció, no porta honestitat i nosaltres, tota la coalició, portem honestitat, que és el que fa falta per a governar i gestionar un país valencià. Està tot per fer, està tot per conservar, està tot per redreçar. No hi ha ni una proposta del PP feta seriosa contra el canvi climàtic i ja anem a estar el compromís pel nostre país i pel nostre territori. No hi ha país sense territori i el nostre territori ha de ser verd. Però tinguem present que el més important és el que encara estaria per fer si continuara governant el PP. Per tant, és molt important que mobilitzem tota la societat i paralitzem aquestes polítiques quan abans. En qualsevol cas, jo tinc una certa confiança que un percentatge important de la població d'aquest país i dels valencians siguin capaços de fer un cop, de fer un moviment, de fer una reacció davant de la situació que jo trobo que prolongar-la més per a aquest país seria totalment suïcida. Este és el moment de tot el que jo conec, i conec ja moltes coses d'aquest país, el moment en què més prop estem de fotre fora a la dreta. Si hi ha una cosa que sol preocupar a la dreta és la mobilització de l'esquerra. Enguany, el nombre de participants en la tradicional manifestació del 25 d'abril s'ha multiplicat per 2, un fet que contrasta amb les dificultats que està tenint el Partit Popular per omplir els recintes on celebra els seus actes electorals. A 3 setmanes de les eleccions i amb un empat tècnic a les enquestes, el grau de participació ciutadana serà la clau per determinar el resultat final. A València, Sergi Tarín, Infotelevisió.